Fa un any, els carrers del centre de València es van omplir de persones que reclamàvem un finançament just. Va ser una manifestació molt important, no només pel nombre de persones, sinó pel que significava, pel que representava. Unitat. En aquesta gran mobilització es va llegir un manifest en les tres reivindicacions fonamentals que aprovaren per unanimitat en aquestes Corts en octubre de 2015. Revisió immediata del sistema de finançament, caducat des de 2014, que ens paguen el que ens deuen des de 2002 i que ja supera els 20.000 milions d'euros, i finalment unes inversions que no només arriben a l'11%, que és el nostre pes poblacional, sinó que compensa el dèficit inversor dels últims anys. Senyor president, un any després d'aquesta mobilització, des de Compromís, li preguntem de forma clara quina és la valoració que fa el Consell a la falta de solucions dels diferents governs al problema valencià. Parlem clarament de la falta de solucions perquè ni el govern del senyor Rajoy ni ara el govern del senyor Sánchez han aportat solucions concretes a les grans demandes que hem posat els valencians sobre la taula. En quant al sistema de finançament, ja sabem el que va fer el senyor Rajoy. No va fer res. El govern central actual ha començat la negociació política, però continua sense posar damunt de la taula quin és el seu model de reforma. I li ho exigim al senyor Rajoy i li ho exigim també al senyor Sánchez. Sobre el deute del govern amb els valencians tampoc sabem res. Bueno, sí, coneixem algunes declaracions que més hem llegit en premsa, preocupants, com les del ministre Ábalos, que va dir en una entrevista que no es plantejava en cap condonació del deute valencià, que en tot cas una mutualització del deute, que no sabem exactament què és el que vol dir. Pot ser és que no han entès el que nosaltres demanem. No volem que ens condonen el deute. Volem que ens tornen tots els diners que no ens han pagat des de 2002. Que paguen el que ens deuen i ens donen la possibilitat de que ho facin canviant i se deute per el deute del fla. Però escolten, que si volen fer-ho en cas, que nosaltres no anem a ficar problema. I el tercer punt, que és el de les inversions justes, d'això sí que tenim alguna dada, que és un 10% d'inversions en els pròxims pressupostos. No arribaria al 13 o al 14, que és el que demanem en aquestes Corts, però vaja, és una dada positiva si ho comparem amb els pressupostos dels últims anys dels governs centrals. Però això va ser a principis d'octubre. Estem a 22 de novembre i malauradament els pressupostos generals de l'Estat, dels pressupostos generals de l'Estat, encara no saben res perquè no han entrat en el Congrés dels Diputats. En els últims dies hem arribat a escoltar que el govern està pensant en no presentar pressupostos i governar a través de decrets lleis. I això ja ens recorda molt al govern de Rajoy, no presentar els pressupostos quan toca i governar, abusar dels decrets llei. Que escolte, que els decrets lleis poden aportar coses positives. Segons la Constitució, els decrets lleis s'utilitzen en moments d'extraordinària i urgent necessitat. Senyor president, si n'hi ha un tema d'extraordinària i urgent necessitat és la discriminació que patim els valencians i les valencianes. Per això li pregunte, ja està preparat el decret llei per a crear un fons provisional que ens posi en la mitjana d'ingressos i ens permeta igualar-nos en educació, en sanitat i en dependència? Tindrà el senyor Sánchez preparat el decret llei per a regular el pagament dels més de 20.000 milions d'euros que ens deuen? Senyor president, creiem que és una molt mala notícia que encara no s'hagin presentat els pressupostos. Perquè els valencians no podem esperar més, no podem continuar sense solucions, no podem continuar sense respostes. Aprovar els pressupostos serà una responsabilitat del conjunt del Congrés dels Diputats. I ahir oferim tota la nostra voluntat de diàleg, de negociació amb el govern i amb els 15 diputats del Botànic a Madrid. Però per a poder aprovar el que cal, primer és que es presenten. I això sí que és responsabilitat única i exclusiva del govern de Pedro Sánchez. Per això li proposa a vostè, però sobretot a la resta de grups d'esta cambra, grups parlamentaris, que igual que ens hem oposat en altres ocasions a uns pressupostos que ens han castigat en els últims anys, també rebutgem de facto que de facto aquests pressupostos es mantinguin per al proper any. Li proposa a vostè i a tots els grups parlamentaris que treballem de cara a la pròxima sessió plenària en una resolució que exigisca dos punts fonamentals. La primera, que exigim que es complisca la Constitució i es presenti el projecte de pressupostos. És el primer pas per a poder aprovar-los. I la segona, que aquests pressupostos contemplen tots els punts de l'agenda valenciana que hem aprovat per unanimitat en aquestes Corts. El que li proposem, en definitiva, senyor president, és que no fem cap pas enrere. Defensem una causa justa, que és la de que els valencians i les valencianes tenen dret a viure millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies.